Hola, amants de l'art. Una manera de començar a estudiar art és preguntar-nos quan, com i per què existeix això que en diem art. I aquestes són algunes de les qüestions que ens podem plantejar. Què s'esdevingué al llarg de milions d'anys de procés evolutiu que va desembocar en això que anomenem art? Com i per què pogué aparèixer això que en diem objecte artístic? A quines necessitats hauria respondre la praxi artística? És per atzar que s'hagi donat? Què va impulsar els primers artistes de fa uns 70.000 anys a gravar en un bloc d'ocre unes línies en ziga-zaga? Per què hi ha objectes d'art i més aviat no n'hi ha? És això que en diem art una competència exclusivament humana? Per tal de respondre a aquestes qüestions, comencem per descriure el punt de vista clàssic i tradicional. Enlluernat per l'esplendor de les pintures de la cova de Lascaux, Georges Bataille li va atribuir el paper de naixement de l'art. Segons ell, l'art és signe d'humanització i Lascaux és el símbol del pas de l'animal a l'humà. És el signe, deia, sensible de la nostra presència en l'univers. Mai abans de Lascaux, segons aquest autor, havíem assolit el reflex d'aquesta vida interior de la qual l'art, i només l'art, assumeix la comunicació. Cap diferència és més palesa. Oposa a l'activitat utilitària la figuració inútil d'aquests signes que sedueixen i que neixen de l'emoció i s'hi adrecen. Sentiment de presència, de clara i esclatant presència que ens donen les obres mestres de tots els temps. Segons aquesta concepció, l'home de Neandertal o qualsevol dels hominins anteriors no produïen art. Per contra, l'home de Lascaux demostra la seva aptitud sobrepassant la tradició i fent obres d'art. Ultrapassa el que havia existit fins llavors, creant el que no existia un instant abans. Lascaux, doncs, té el valor d'un començament. Bataille oposa categòricament l'homo faber, fabricant d'eines que pertanyen al món del treball, de l'homo sapiens, ésser acabat i complet que pertany al món del joc, homo ludens, i de l'art que, segons ell, però també segons una opinió àmpliament compartida, és joc per excel·lència. A partir de Bataille, és habitual trobar expressions com ara el primer monument artístic de la història, l'origen de l'art es troba a Occident a les coves de Lascaux, Chauvet, Cusac, Altamira, potència, bellesa, emoció... Per primer cop en la història, estem davant no només d'un art figuratiu que representa elements de la realitat, sinó, sobretot, d'un art visual, que s'obre a la comunicació que s'adreça als altres humans o als déus. A partir d'aquí s'ha vingut considerant que l'art comença amb aquesta forma d'art espectacular apareguda de sobte a Europa fa uns 35.000 anys. Segons l'opinió de Henry Braille, l'home de Cro-Magnon esdevingué artista descobrint accidentalment el poder de figuració de fenòmens naturals com ara les pedres figures, les formes rocoses naturals, els fòssils, les petjades animals i humanes, marques digitals, senyals de descarnament en els ossos, etc. El gust per la imitació seria el fonament de les realitzacions artístiques. El 1964, André Leroy-Gourhan afirma igualment que el primer pas va estar fet per l'Homo sapiens. Per als grans experts de l'art prehistòric del segle XX, l'art comença en una fase final de l'evolució humana fa només algunes desenes de milers d'anys, encara que la història humana s'estengui uns 3 milions d'anys. Aquesta emergència és percebuda com un progrés evolutiu, el fonament del qual és biològic. Es considera,
com la marca distintiva exclusiva del darrer tipus humà, l'Homo sapiens. Per alguns, fins i tot, l'art hauria nascut d'una mutació genètica. Els partidaris de la psicologia evolutiva proposen una teoria segons la qual la creativitat dels humans del principi del Paleolític superior estaria vinculada a l'aparició de noves capacitats cognitives que permetrien el pas d'una intel·ligència sectorial o especialitzada a una intel·ligència generalitzada. Els neandertals només haurien estat capaços d'anàlisis puntuals que responien a una necessitat immediata de la vida quotidiana, mentre que l'humà modern seria l'únic que podria fer la síntesi i l'elaboració de conceptes generals que depassessin les necessitats immediates. Segons aquesta teoria, l'origen de l'art acompanyaria el desenvolupament del llenguatge articulat. L'expert en art rupestre David Louis Williams, professor emèrit d'arqueologia cognitiva a la Universitat de Witwatersrand a Johannesburg, associa el naixement de l'art al de la consciència, que concep com un contínuum de la consciència racional a la consciència alterada. Només l'Homo sapiens, amb el seu cervell perfeccionat, dominaria tot l'espectre de la consciència, de l'estat de vigília, el del somni, passant pels somnis, els fantasmes i tota la imatgeria al·lucinatòria artificial o natural. Segons ell, els orígens de l'art estarien vinculats a les alteracions de la consciència i al xamanisme, que correspondria a una necessitat universal de donar un sentit als estats alterats de la consciència que està a l'origen de totes les formes religioses posteriors. Aquestes teories globals, el xamanisme pretén explicar les arts de tot el món, de totes les èpoques, presenten una visió pregonament reductora de l'art prehistòric i de l'art en general. No són més que una derivació del punt de vista clàssic que atribueix la paternitat de l'art a l'home de Cro-Magnó. No es recolzen en dades arqueològiques, sinó sobre una argumentació teòrica de tipus metafòric, combinant el que és biològic amb el que és cultural, sense que se sàpiga clarament què prové d'un o de l'altre. Totes pretenen explicar-ho tot mitjançant una única idea. El punt de vista clàssic sobre l'aparició de l'art subratlla sistemàticament la incompletesa dels humans anteriors als sapiens, la seva ineptitud intel·lectual i espiritual en sentit ampli, atès que està generalment admès que l'expressió artística, sobretot en aquests temps llunyans, estaria lligada a les creences. Si els neandertals i l'Homo erectus eren incapaços de produccions artístiques, és perquè el seu llenguatge estava insuficientment evolucionat i perquè no havien assolit l'estadi psíquic que permet el desenvolupament de creences màgico-religioses. Observem com tot el que fa referència a l'art del Plistocè està ple de paraules que remeten a la religió: ritual, màgia, santuari, culte a la fertilitat, espiritual, per no parlar de produccions simbòliques que, en no saber què simbolitzen, no clarifiquen gran cosa. Si l'origen de l'art té a veure, doncs, amb l'aparició de l'Homo sapiens, l'emergència de l'art s'ha de produir en un temps relativament curt, fa uns 45.000 anys, que correspon a la instal·lació dels sapiens a Europa Occidental. Es tracta, doncs, d'una revolució, o com diu John Pfeiffer, una explosió creadora. Totes aquestes concepcions estan basades en la idea de progrés. No només és l'art en ell mateix un progrés, sinó que la seva evolució interna només pot estar fonamentada en el concepte de progrés. L'art emergeix al Paleolític superior. Es desenvolupa de seguida, segons el ritme habitual del creixement, passant de la infantesa a la maduresa, després a la decadència, anant de les formes simples a les formes complexes,
de l'esquematisme i de l'abstracció balbutejant a un naturalisme triomfant per acabar, a finals del Paleolític Superior, després d'un recorregut de 35 mil·lennis, en una regressió marcada per un esquematisme cada cop més elemental fins a desembocar en la mort de l'art rupestre a l'Europa occidental fa uns 10.000 anys, és a dir, en el Neolític. Aquestes perspectives contenen certes idees implícites. Amb matisos etnocèntrics, l'art progrés, figuratiu i naturalista, palesa la supremacia de l'home modern occidental, i el bressol de l'art no podia ser altre que Europa. Per altra banda, només és art la figuració espectacular i la representació del món real o imaginari. Així, l'art paleolític confirmaria que, des del seu origen, la funció primera de l'art seria la de representar la realitat. Per això, posa l'accent en l'aspecte més espectacular de l'art de les coves, les figuracions animals, però tendeix a eclipsar els motius indeterminats i els signes, certament menys impressionants, però molt presents i nombroses. Per exemple, les osques en un os, les cúpules damunt d'una pedra, l'ús de colorants, els cops precisos per elaborar un bifaç, un entramat d'ossos de mamut formant la base d'una cabana. Per què tot això no són comportaments artístics? No oblidem que, d'entrada, no totes les cultures tenen en el seu lèxic la paraula art, i que la nostra paraula art deriva del llatí ars i aquest del grec techné, que originalment s'aplicava a tota la producció realitzada per l'ésser humà i a les disciplines del saber fer, a les habilitats tècniques. Era, doncs, tant artista el cuiner, el jardiner o el constructor, com el pintor o el poeta. L'art és, abans que res, una tècnica. Anem ara a la web oficial del Museu d'Altamira. Sota el títol Altamira, el primer art, s'hi llegeix: Hoy la reconocemos como el arte más antiguo de la humanidad, el legado más antiguo de nuestra especie. I diverses publicacions recullen el que abans s'hi deia: El arte es un patrimonio exclusivo de nuestra especie Homo sapiens, portadora de capacidades neurobiológicas que hacen posible la creación simbólica. Mirem ara la web oficial del Museu de Tapuerca quan parla del bifaç Excalibur d'uns 400.000 anys d'antiguitat tallat per l'Homo heidelbergensis, s'hi llegeix: Una hacha de mano, símbolo de inteligencia, la referencia del comportamiento simbólico más antiguo encontrado o un bifaz de quarcita. Dos llocs de referència sobre la prehistòria i dues visions oposades. La d'Altamira fa començar l'art i el llenguatge amb l'Homo sapiens i nega qualsevol valor simbòlic als objectes més antics de 50.000 abans de la nostra era. És el darrer estadi de l'evolució cerebral la que confereix als humans la seva capacitat de simbolització. Aquesta seria la posició d'André Leroy-Gourhan, de Denis Bialou, de Manuel Alain Davison, William Nobel, Philip Chase i Harold Louis Dybbol. En canvi, la data puerca està més en la línia d'autors com de Alexandre Marchak, Paul Bann, Robert Bednack i Dietrich Mania, que estan a favor d'una evolució artística gradual a través dels centenars de mil·lennis del Paleolític i en tot Àfrica, Europa i Àsia. Aquestes dues concepcions ens obliguen a preguntar-nos: som sàpiens i per això tenim capacitat simbòlica com el llenguatge i l'art? O bé, la gradual evolució de la capacitat simbòlica, és a dir, del llenguatge i de l'art, ha coadjuvat a esdevenir sàpiens? Existeixen un seguit de problemes a l'hora de plantejar els orígens del llenguatge i de l'art. D'entrada, la impossibilitat de proves directes. Ni les llengües, ni la parla, ni la gestualitat, ni les pintures corporals fossilitzen. Ens hem de basar, doncs,
amb proves indirectes: l'evolució humana, l'arqueologia, la comparació entre el llenguatge humà i el llenguatge animal, les restes d'objectes o de pigments, i a partir d'aquí formular hipòtesis com que els orígens del llenguatge i de l'art estan lligats als orígens del comportament humà. A més, l'art prehistòric planteja un seguit de problemes específics. Quins dels objectes exhumats a les excavacions o grafies conservades a les roques mereixen el qualificatiu d'artístic? Quan els humans tenen la capacitat o la intencionalitat de produir-los? Quina espècie humana va tenir la capacitat d'objectivar i comunicar el seu pensament plàsticament o gràficament? I per què ho va fer? O per què no? Quan, de fet, es pot parlar de capacitat simbòlica? Pel que fa a les interpretacions, no es pot reduir a una única interpretació un art que, pel cap baix, abasta 40.000 anys. I, sobretot, per què aplicar a l'art del Plistocè un determinat concepte d'art al que va sorgir al segle XVIII vinculat a l'estètica? L'interès per estudiar els orígens de l'art és doble. Per una banda, pot ajudar a clarificar una mica la gran diversitat de teories al voltant de què és l'art i per a què és. Però, sobretot, perquè se sol vincular art amb humans moderns i, per tant, és també una manera d'estudiar allò que ens fa humans. Però, d'entrada, ens hem de preguntar què entenem per art. En estudiar els orígens de l'art, d'entrada, el primer que caldria tenir clar és quin és l'objecte de la nostra anàlisi, és a dir, saber a què es refereix el concepte d'art, i en particular el prehistòric. El registre arqueològic de les societats prehistòriques ens posa de manifest part de la cultura material d'aquelles gens, i la qüestió està a discernir quins d'aquests objectes exhumats a les excavacions o grafies conservades a les parets mereixen el qualificatiu d'artístic. Quan els humans tenen la intencionalitat o la capacitat de produir-los? I quina espècie humana va tenir la capacitat d'objectivar i comunicar el seu pensament plàsticament o gràficament? El nostre punt de partida és que l'art ha estat sempre una eina, ha estat creat com a eina, i només la consciència de la decadència d'una elit a la fi del segle XVIII o a la primera meitat del XX ha pogut utilitzar l'art com a experiència estètica. L'art és una manera de fer les coses per als humans en l'aspecte constructiu i una manera de comunicar-se en l'aspecte expressiu. És, per tant, inseparable de tota forma de treball i de llenguatge. Preguntar-se per l'origen de l'art és demanar-se a quines necessitats constructives i comunicatives necessitava fer front al nostre més llunyà ancestre. I l'artista, fos un individu o un col·lectiu, fou qui saber captar aquestes necessitats i codificar-les de manera que, al seu torn, pogués influir sobre la seva societat. Un bastó perforat amb incisions geomètriques, una plaqueta d'esquist amb imatges zoomorfes, una figureta femenina d'ivori de mamut, el negatiu d'una mà sobre una paret d'una cova. No són objectes decorats fets per a ser vistos ni per a esdevenir vells. Són formes de treball, la finalitat de les quals no és tan pragmàtica i utilitària com codificadora de les relacions i els espais socials que comporten tot grup humà i que serveixen a aquestes relacions i espais. Aquesta és la seva utilitat. Comprendre una obra d'art significa, per tant, desxifrar els codis que conté i intentar esbrinar com va incidir al seu torn sobre el grup o societat. L'art, doncs, no és un conjunt d'objectes ni de pràctiques o produccions artefactes. L'art és una manera d'estudiar determinats objectes, al igual que la química, la física o la literatura. I és aquesta mirada la que els converteix en artístics. Un pigment, per exemple,
pot ser analitzat des d'un punt de vista físic, químic, econòmic, simbòlic, semiòtic, artístic. L'expressió "això és art" seria, doncs, l'equivalent a "això és química". La mirada artística se centra a desxifrar o trobar el significat de missatges, sobretot visuals i gestuals, que codifiquen diferents relacions i espais de la vida social. Els béns culturals o artístics construeixen una xarxa de significats que responen a necessitats de comunicar, construir, visibilitzar, identificar, persuadir, seduir, manipular per a una determinada societat. Són, doncs, els receptors qui atorguen valor significatiu a determinats objectes i serà, doncs, l'artista l'encarregat de traduir en imatges, formes, praxis, moviments corporals, música, aquests codis socials. No hi pot haver art sense societat. No hi pot haver societat sense art. L'art no representa la realitat, sinó que la construeix. La idea que l'art representa pressuposa l'existència de dos mons, un de primari, que és el verdader, i un altre de secundari, que és el representat, i per tant derivat del primer, i en definitiva converteix en subjectiva qualsevol representació artística. Aquesta interacció entre art i realitat ha estat present al llarg de la història de l'estètica i ha centrat gran part del seu debat en la defensa de l'autonomia de l'art. De Kant a Adorno s'ha plantejat l'autonomia de l'art, és a dir, la possibilitat que la producció artística no estigui subjecta a criteris propis del poder, sinó que es dugui a terme utilitzant únicament criteris propis de la pròpia pràctica. Cal recordar que la defensa de les regles pròpies de l'art es correspon amb el període renaixentista, quan els artistes lluitaven per l'alliberament de la seva pràctica respecte a les institucions gremials, i que quan els artistes ho assoliden, la categoria de l'autonomia de l'art es va utilitzar per dotar d'un objecte propi i diferent de la ciència i de la moral al naixent discurs de l'estètica. Si l'art no respon a les regles i pautes socials dominants, quina és la naturalesa de les seves regles i com es relaciona amb els altres àmbits de la vida social? La filosofia idealista i la concepció formalista de l'art defensaven aquesta autonomia de l'art, és a dir, d'un àmbit propi d'activitats adreçades a crear uns objectes que tenen, o es pretén que tinguin, una vida pròpia diferent d'altres objectes i no reductibles a mers objectes de culte, de representació o d'intercanvi. Deixant de banda el discurs esteticista, ens centrarem en l'art com un esdeveniment dialògic, un diàleg pel cap baix a tres bandes: l'artista amb la seva societat i nosaltres amb l'obra que ens ha llegat. Tenim present que el diàleg no és objectiu ni subjectiu, és interactiu. Però, per tal que es produeixi, cal que els partícips en aquest diàleg dominin una determinada gramàtica, el que en diem els codis visuals i gestuals, i participin en un determinat univers, l'anomenat món de l'art. No hi ha conversa sense conversadors. No hi ha, per tant, obra d'art sense que algú pugui comprendre els codis amb la qual està escrita. És, doncs, una situació dialèctica. Ontològicament, una depèn de l'altra. Podem entendre la tradició històrico-artística com una conversa en contínua evolució o un intercanvi entre com s'han concebut els temes anteriorment, a quins codis socials responien i com els entén la societat del nostre temps i quins són els nous temes significatius per al present. No sempre l'art ha tingut la mateixa funció ni ha servit a les mateixes necessitats. El que anomenem estils no són més, en el fons, que les formes codificades de la ideologia en imatges d'una època, grup o cultura donades. El significat d'una praxi artística és una conseqüència de les interpretacions que els espectadors estableixen tant en termes icònics com simbòlics. És a dir,
que els espectadors saben llegir el missatge que contenen les formes i per això, precisament, l'artista mostra aquestes formes per a transmetre aquests missatges. Si l'artista vol ser entès per la societat a la que s'adreça, ha de parlar amb el llenguatge d'aquesta societat. Només una visió idealista de l'art ha volgut veure l'objecte artístic com a dotat de valors eterns i universals. En definitiva, cada obra d'art codifica uns determinats significats que només són comprensibles per a un determinat públic. Però cap conversa és definitiva. Cap presentació o interpretació d'un tema pot pretendre ser definitiva. La nostra experiència davant d'una obra d'art no ens parla tant de la pròpia obra o de nosaltres mateixos com de la tensió entre el que es mostra i el que no es mostra, entre la manera de tractar el tema en el passat i la perspectiva que se'n té en el present. En definitiva, de la vida i la història del tema i de com ens posicionem nosaltres en aquesta història. És des d'aquesta perspectiva que moltes lectures tradicionals i convencionals d'obres d'art poden ser definides com a patriarcals, ja que ens diuen com l'espectador està posicionat davant del món i de la vida, de l'art i de les relacions de gènere, del poder i del plaer. L'art no és elitista perquè sigui sovint difícil d'entendre. L'art és elitista quan se'l vol mirar al marge de la realitat sota la qual s'ha construït. Quan se'l desproveeix de les necessitats comunicatives o constructives a les que respon. Quan se'l vol reduir a estètica. O potser quan és només estètica. I són els museus i les galeries els que han descontextualitzat les obres, les han despullat de la seva funcionalitat, simbolisme i caire polític o ideològic, i les han convertit en objectes estètics, és a dir, en obres d'art, fins al punt que, per primer cop en la història, molts artistes actuals, per tal d'omplir de peces la gran proliferació de museus d'art contemporani, realitzen, creen en el llenguatge tradicional, directament obres d'art, és a dir, peces la finalitat de les quals és ser contemplades com a obres d'art, és a dir, que només accepten una mirada estètica. Dos objectes exactament iguals, un pot ser una obra d'art i l'altre no. Un objecte pot ser artístic independentment de la seva condició material i qualitat estètica. Què fa que un objecte pugui ser considerat una obra d'art? I per què un objecte quotidià utilitari no és considerat artístic? Davant de moltes obres, sobretot d'art contemporani, i en particular les abstractes, hom sol experimentar una certa estranyesa. Prenem com a exemple el tríptic de Robert Ryman. Què ens suggereix? De què tracta? Què podem fer com a espectador davant d'aquesta obra? És, com es diu sovint, una simple presa de pèl? O allò de, això també ho sabria fer jo? El comentari del Centre Pompidou diu que és una pintura que estableix una triple relació, cromàtica, formal i espacial, amb la paret d'on està penjada, i que és una exploració de l'anatomia del quadre declinant tots els paràmetres de l'art, format, suport, mitjà, eina, gest, mètode de fixació del quadre a la paret, etc. El que ara ens interessa a nosaltres és esbrinar què té aquest objecte que el converteix en objecte d'art. O podem observar aquest llistó de fusta de Tom Friedman que porta per títol 2x4 i que va ser venut l'any 2000 per Christie's Nova York per $25.850. És un objecte que des de la perspectiva aristotèlica i de la teoria de la mímesi seria una obra perfecta, atès que s'assembla al màxim a un llistó. És artística perquè és la màxima similitud de l'objecte amb un objecte real. És una imitació perfecta. És la imatge perfecta de la idea de llistó platònica. I tornem a la pregunta.
que tenen els objectes d'aquests dos exemples que poden ser considerats obres d'art. No es tracta només d'observar les qualitats d'un objecte al marge de la seva finalitat o funció, és el que ja ens va ensenyar Duchamp i els seus ready-mades, ni d'afirmar que tot pot convertir-se en art, o que tot és art, pel sol fet que algú ho digui. On rau, doncs, la diferència entre un objecte considerat obra d'art i un altre que pot ser idèntic al primer que no ho és? Una obra d'art és una obra sobre alguna cosa, tracta d'alguna cosa. Allò que no és una obra d'art no ho és perquè no tracta sobre alguna cosa. El seu significat s'esgota en la seva funció. Li manca el ser sobre alguna cosa. En anglès, aboutness. Per exemple, una cartolina negra en una llibreria no és una obra d'art, no és sobre res. En canvi, el quadrat en negre de Malevich és una obra d'art, perquè és sobre el món d'entre les dues revolucions russes, la de 1905 i la de 1917, sobre l'aspiració bolxeví de crear una nova societat, sobre la necessitat d'un nou art que parteixi de zero per a fer-la possible. L'obra de Malevich és una utopia, la cartolina no. Així, un element decoratiu no és art perquè el seu significat s'esgota en la funció decorativa. Un objecte és artístic quan la seva funció no s'esgota en la seva utilitat, sinó que genera significats. I com es pot saber si una cosa és sobre alguna cosa o no? Com saber si genera significats? Bàsicament, pel context, per la xarxa de relacions semiòtiques en la qual s'inscriu, per la possibilitat de llegir-la, és a dir, d'interpretar els seus codis. Una cosa esdevé art mitjançant la possibilitat de la seva interpretació. Si una cosa no l'admet o no la necessita, no considerarem que hagi de ser estudiada com a art. Al igual que un programa informàtic, per més que sigui un virus, no té sentit que sigui estudiat per la biologia. Per tant, qui atorga l'estatus d'obra d'art no són les qualitats o valors formals de l'objecte, i d'aquí el poc interès d'una anàlisi formalista i de determinats discursos estètics, sinó el receptor, que a partir d'una determinada lectura n'elabora una interpretació la qual li hauria de permetre situar-se en el consens o el dissens respecte la cultura del seu grup. Analitzar produccions, alguns parlen de creacions, des de la perspectiva de l'art és, en el fons, aprendre a llegir, a interpretar objectes, a cercar sobre què tracta l'obra, a saber crear models que expliquin com funciona. Un retrat, per exemple, d'un comerciant del segle XVI no pot tractar sobre el mateix que un retrat d'un comerciant del segle XXI, per molt que s'assemblin formalment. Existeix, doncs, una gran diferència entre una obra abstracta feta de taques de color per Edwin Parker, C. Toynbee, i un quadre fet de taques de color per un grup de nens de 6 anys. Recordem, per exemple, que a la Fira Arco d'Art Contemporani de Madrid del 2007 es va penjar un quadre pintat per nens de 2 i 3 anys i es va demanar l'opinió sobre el quadre als visitants. Algunes respostes foren: és un quadre complex, amb molta meditació darrere, un pintor amb molta experiència. O bé, aquesta obra té una gran càrrega eròtica, possiblement reprimida. És a dir, s'intentava llegir i interpretar una pintura que no era sobre res, que era un simple joc. La comprensió d'una obra d'art o d'una praxi artística, sigui de l'època que sigui, exigeix una comprensió pregona del seu context de producció, distribució, recepció. De la mateixa manera que les paraules només són comprensibles si es domina el llenguatge al que pertanyen i es coneix el que designen. És la típica situació d'escoltar una conversa al bus o al metro, entendre les paraules però no saber de què s'està parlant, perquè desconeixem el context, les referències o les connotacions. En aquest cas, les paraules deixen de ser paraules i esdevenen un so
sense significat. És el mateix que passa en pintura si no sabem interpretar o decodificar. En el cas de la pintura exposada a Arco, les formes, els colors, les ditades són només formes, colors i ditades i no generen cap significat. De la mateixa manera, un objecte, praxi o procés esdevé obra d'art quan algú la comprèn, la sap llegir i interpretar. Sense lectura, veiem l'obra, l'objecte, no l'obra d'art. De forma similar, si no sé xinès, davant d'un text en xinès, veig uns signes, no un llenguatge, cosa que no vol dir que aquell text sigui realment xinès. És el que s'esdevé quan algú no expert veu una tauleta escrita amb lineal A, encara no desxifrat. Només formes, no un missatge. Que un objecte sigui o no una obra d'art no depèn, per tant, de la seva qualitat material, de la seva estètica, de si m'agrada o no, de si em comunica un sentiment o sensació, sinó de la seva capacitat de ser interpretat. I aquí ens és útil la diferenciació de Roland Barthes entre obra i text. D'obra n'hi ha una, de textos molts. I el text no és, òbviament, l'obra, igual que el mapa no és el territori. Mirar, doncs, una obra és construir un model interpretatiu que permeti descodificar no només sobre què tracta, sinó també com s'ha materialitzat aquest contingut precisament d'aquesta manera i no d'una altra. I no té sentit separar, com pretén Kant i seguidors, forma i contingut. La tècnica que utilitza un artista està estretament vinculada amb el seu significat, tot i que sovint es pugui pensar que un artista treballa com treballa perquè és l'única manera que sap de fer-ho i que el seu estil no té res a veure amb el significat que vol transmetre. Preguntem-nos, si no, quin és l'estil de Goya? El rococó dels cartons per a tapissos, el neoclàssic de Roma i Parma, el barroquisme dels frescos de l'ermita de Sant Antonio de la Florida, el magismo, el realisme de temàtica costumista, el romanticisme o el preimpressionisme? Com es pot comprovar al llarg de la història de l'art, l'artista fa servir la tècnica que millor li serveix per a transmetre un contingut. La tècnica, la forma, no és, doncs, un afegit, una eina, un instrument al servei de, sinó que forma part indestriable del contingut. Prenem en préstec una idea d'Einstein sobre el mètode científic. Imaginem-nos que ens mostren una col·lecció de rellotges de polseda analògics. N'hi ha de totes mides, colors, formes, amb números romans o simples ratlles o punts, amb indicació del dia de la setmana, amb cronòmetre i altímetre, amb agulles fines o de fantasia, amb la que marca els segons i les dècimes de segon. Podem observar-los molta estona i triar els que ens agraden més, els que ens posaríem i els que no, els que connecten amb el nostre gust i o estatus, els que ens cauen simpàtics o són juvenívols, els que són trencadors i de disseny agosarat, els més moderns o postmoderns, els que trobem més vells o més carregats o més simples, etc, etc. I podem justificar la nostra elecció enumerant tot un seguit d'elements formals: estructura, proporció, elegància, impacte visual, novetat, línies, contrast de materials. Ens haurem fixat, doncs, en aquells elements que ens provoquen una determinada sensació. Haurem percebut les parts i el conjunt. Els haurem aplicat una mirada estètica, del grec aisthesis, que significa sensació, percepció, la qual ens haurà segurament proporcionat un coneixement sensible d'aquests rellotges que ens permetrà emetre un judici estètic, que dependrà en gran part de l'educació rebuda, del context, de la classe social, de l'estatus personal, del preu, de tipus de rellotgeria, de la marca del rellotge, del signe diferencial que connota a qui el porta, grup al qual es vol pertànyer, etc. Però amb aquesta mirada no haurem après res de com funcionen aquests rellotges,
del per què les agulles giren a una determinada velocitat, o per què i com s'encén una determinada llumeta, o per què és extraplà o submergible, o quines interaccions es donen entre la maquinària del rellotge i la seva interfície. Haurem vist com és, però no com funciona. Per tal de saber com funciona, ens caldria obrir la tapa i analitzar la maquinària del rellotge. Però, i si no poguéssim mai obrir el rellotge per veure què hi conté? Podríem elaborar una explicació? Podríem saber i conèixer com funciona? Sí, creant un model que intentés explicar tot el que exteriorment s'esdevé. La creació de models és un dels mecanismes fonamentals del mètode científic, i el model seria vàlid sempre i quan permetés explicar totes les manifestacions i comportaments de cada rellotge. I algú pot falsar aquest model sempre que trobi que no permet explicar algun aspecte del seu funcionament i elabori un model que sí que ho permeti. Fàcilment es pot traslladar aquesta metàfora al món de l'art, substituint la col·lecció de rellotges per obres d'art, béns culturals o praxis artístiques. Sobre ells podem adreçar una mirada estètica i descriure les sensacions i emocions que ens desvetllen, o bé podem construir un model hermenèutic que permeti explicar per què es mostra el que es mostra i tal com es mostra i per què s'amaga el que s'amaga i a través de què. Recordem que l'hermenèutica és el coneixement i art de la interpretació, sobretot de textos, per determinar el significat exacte de les paraules mitjançant les quals s'ha expressat un pensament. El terme hermenèutica prové del verb grec hermeneuein, que significa interpretar, declarar, anunciar, aclarir i, finalment, traduir. Significa que alguna cosa és convertida en comprensible o duta a la comprensió. I si la ciència pot falsar models a través, sobretot, de l'experimentació i la formulació matemàtica, en els estudis d'art es poden reinterpretar mitjançant una lectura multidisciplinària que, tenint en compte els processos de producció, distribució i recepció, posi en relació els plantejaments sociològics amb els semiòtics, els feministes amb els psicoanalítics, els de l'economia de consum amb els de la teoria crítica de la cultura. El model així construït potser ens permetrà, si no treure una nova realitat, sí pel cap baix, una manera diferent de veure-la. Però el que veiem és el que hi ha? Cal tenir present que l'explicació natural de la visió és una construcció cultural. No som càmeres o ordinadors visuals. És fàcil adonar-se'n quan intentem integrar a la visió occidental l'art del llunyà Orient, o quan comparem la visió d'un nen i la d'un adult davant d'una mateixa realitat. Els éssers humans no merament enregistrem la llum a la manera de cèl·lules fotosensibles. Veiem amb el cervell, no amb els ulls. I el nostre cervell codifica no només les imatges que rebem del camp visual mitjançant els fotons, sinó la socialitat de la visió, és a dir, el conjunt de creences, sentiments, coneixements, experiències, intencions i símbols que constitueixen el nostre bagatge social, emocional i cultural. Per això, mai podem experimentar directament el camp visual d'un altre ésser humà. No sabem com ho veu ni com ho sent, només ho podem adquirir per mitjà de la descripció que en faci, és a dir, a través del llenguatge. És el que s'esdevé quan, per exemple, un grup d'amics veu una pel·lícula, les explicacions de la qual donen la sensació que, de vegades, hem vist pel·lícules diferents. D'aquí la necessitat de saber llegir les imatges, d'interpretar-les. És l'única manera de poder descodificar el que l'altre ha vist. D'aquí, per això, la necessitat d'estudiar història de l'art. No hi ha percepcions universalment vàlides. Ni veiem el mateix ni de la mateixa manera. No hi ha transcripcions verbals del que veiem universalment vàlides. Qui formula, defineix, manipula, estableix i difon els codis visuals i lingüístics?
el sistema patriarcal classista va introduir una asimetria en la relació del subjecte amb la mirada de l'altre, amb la descripció social de la visió. La construcció de la visió social depèn dels codis de qui deté el poder, de manera que tota descripció porta implícits els codis que conformaran la visualitat col·lectiva de la societat i que té el poder per operar, construir i manipular els codis de la visualitat, té el poder de veure i d'imposar el que s'ha de veure. En canvi, qui no té aquest poder es veu reduït a esdevenir imatge per aquesta visió, a ésser vist. Analitzar, doncs, una obra d'art, una praxi artística, vol dir també, i sobretot, decodificar quins codis de visualitat hi ha presents en cada obra, a què responen i quin model de construcció visual, social i de subjectivitat es vol implantar. Com diu Foucault, sembla clar que els sistemes de poder produeixen els tipus de subjectes que necessiten per a la seva permanència. Per tant, aquests sistemes de poder produiran i definiran les identitats necessàries per al control dels subjectes. I una manera de crear identitats és uniformant els codis visuals socials. Tothom hi ha de veure el mateix de la mateixa manera. El caràcter polític del que en diem art es fa així palès. D'aquí la necessitat de falsar la visió patriarcal i d'elaborar models d'interpretació alternatius. I ara ens podem preguntar com l'art ha contribuït a la sapientització. Anem a formular una hipòtesi sobre l'origen de l'art, la que fa referència a la selecció sexual i al descobriment de la sexualitat humana. El 1859, Darwin va publicar l'origen de les espècies per mitjà de la selecció natural i el 1871 l'origen de l'home i la selecció en relació al sexe, on es fa de la selecció sexual el principi fonamental de l'explicació de l'evolució humana. S'hi afirma que la lluita per la supervivència no és suficient, que el major èxit és tenir més i o millor progènia. Planteja la hipòtesi que les característiques masculines són fruit de la competència i conferien majors avantatges als mascles quan aquests lluitaven per aparellar-se amb les femelles, el que en diem competència masculina, o quan aquestes últimes triaven els pares de la seva descendència, és a dir, la elecció femenina. Existeix al costat de la selecció natural, motor clau de la formació de les espècies, una altra forma de selecció, més tènue en els seus efectes, però no menys eficaç, la que activen les femelles i algunes vegades els mascles per a aparellar-se preferentment amb aquells companys que els venen més de grat. La selecció sexual es distingeix de la selecció natural en què implica una preferència, una elecció efectuada pels individus. Darwin va privilegiar aquest segon mode de selecció més conscient per a explicar l'evolució humana, donant per primera vegada a la dona un lloc en el procés de l'evolució. La selecció sexual és un concepte clau de la teoria de l'evolució per explicar el desenvolupament de caràcters sexuals secundaris en els éssers vius que semblaven no respondre a la selecció natural. Explicaria, per exemple, l'existència d'estructures ornamentals que atreuen a les potencials parelles reproductives. Afirma que certes característiques són el resultat de la competència entre individus d'un mateix sexe per l'accés a la còpula, l'anomenada selecció intrasexual, o la selecció per part d'un dels sexes, usualment les femelles, d'individus del sexe oposat, l'anomenada selecció intersexual. En la majoria de les espècies animals, és la femella la que tria el mascle per a la reproducció i és el mascle el que està més adornat que la femella, sovint més discreta. Per a la societat victoriana, i dissortadament per a l'actual, va ser molt difícil acceptar que fossin les femelles les que, mitjançant la seva elecció,
condicionessin el comportament reproductor dels mascles. Per explicar el seu desenvolupament dins de la selecció sexual, es postulen dues hipòtesis. La hipòtesi de Fisher explica que els ornaments elaborats dels mascles són seleccionats per les femelles senzillament perquè són més atractius per a aquestes. Aquesta hipòtesi, anomenada del gen bo, afirma que l'atracció per un determinat caràcter estaria relacionada amb el fet que el tret en qüestió és l'exteriorització d'un genotip superior. Les femelles, en un principi, seleccionarien el mascle amb la cua més llarga, millor volador, i els seus trets es transmetien a la seva descendència. D'aquesta manera, s'asseguraria la femella tenir descendents amb millors capacitats per al vol. El sistema es retroalimentaria. Cues més llargues, més èxit reproductiu, descendents amb la cua més llarga. Però hi ha també la hipòtesi del hàndicap d'Amos Sahawi, que afirma que algunes femelles seleccionen mascles amb ornaments que suposen un desavantatge en la supervivència i precisament per això, perquè són un desavantatge, un hàndicap. Seguint amb l'exemple anterior, un mascle de vídua cua llarga està més exposat als depredadors que altres de cua més curta. I amb això demostra que la seva genètica superior li ha permès, malgrat el hàndicap de la seva cua, sobreviure. Per tant, les seves parelles sexuals sentirien preferència per ells per ser capaços de sobreviure malgrat el hàndicap que els suposen aquests trets. Els mascles de moltes espècies són notablement diferents de les femelles. Solen ser més acolorits i cridaners, tenen conductes més actives, emeten més sons, desenvolupen estructures més conspícues, banyes, plomes, músculs... Aquestes diferències representen una paradoxa per a Darwin. Si la lluita per la supervivència era la columna vertebral de la vida, com era possible que els mascles desenvolupessin característiques tan complexes que no els donessin més oportunitats de supervivència, sinó que els feien més vulnerables? La hipòtesi que aquí proposem és que l'art potser va sorgir com a conseqüència d'una adaptació determinada per selecció sexual. Quan una adaptació està concebuda per a la reproducció, per al festeig i l'aparellament, es diu que ha sorgit per selecció sexual. De fet, és un tipus particular de selecció natural. L'exemple típic és la cua dels paons mascles. Com més gran i vistosa, més atreu a les femelles que hi veuen un signe de bona salut. També és el cas de la cornamenta d'alguns cèrvids amb la que lluiten per repartir-se les femelles. La nostra hipòtesi planteja que, en els humans, la selecció sexual, atesa la disminució del dimorfisme sexual, la manca d'adaptacions per aconseguir parella, l'efecte dèbil de les feromones humanes, etc., ha estat progressivament transformada en una mena de selecció cultural basada en l'intercanvi de sexe per aliments protecció, en la qual l'art, l'ornamentació del cos, els penjolls, la dansa, hi ha jugat un paper important. El fet de pensar que a la base del comportament gregari i social de l'ésser humà hi ha una mena de selecció cultural i no tant genètica o instintiva, podria ajudar a entendre una mica la gran diversitat de comportaments sexuals que s'han donat pel cap baix des de l'aparició de l'homo, és a dir, comportaments hetero i homosexuals, bisexuals, intersexuals, etc. El tema, però, no està ni molt menys resolt. Però aquí simplement s'ha volgut subratllar el fet que l'evolució humana, pel seu caràcter cultural, ha propiciat diverses formes de comportament sexual i que potser va ser aquesta sexualitat centrada més en el plaer i la comunicació que en la reproducció la que va propiciar l'aparició de l'art. Sabem que al llarg de l'evolució humana ha tingut lloc un augment més o menys progressiu de la capacitat cranial. Però en un moment evolutiu això va interferir amb una altra tendència evolutiva, el bipedisme. Els australopitecus caminaven de manera bípeda, però encara no tenien un cervell enorme.
però en algun moment de la transició de l'Australopithecus a l'Homo, el cervell va començar a presentar un problema vital. El cap no cabia pel canal del part femení. L'evolució tampoc no podia dotar les femelles d'aquests hominina d'un canal de major mida, perquè hagués interferit en l'efectivitat del seu bipedisme. Aquests dos factors es van confrontar, doncs, en l'evolució humana. Si els humans haguessin estat quadrúpedes com els ximpancers, el canal de part es podia haver expandit molt més. Però el fet de ser bípedes ho limitava. La solució evolutiva fou que el cervell del nou nat creixés fins a un límit, la mida màxima que possibilita el pas del cap pel canal del part femení. Això provoca que les humanes tinguin un part atípicament complicat. En el part del ximpancé, la cria surt amb el cap mirant cap al ventre de la mare, de manera que, en acabar la mare, pot agafar la cria naturalment. Al part humà, la cria ha de girar l'orientació del seu cap a mig part per salvar el complicat canal del part humà i acaba amb el cap mirant cap a baix, dificultant l'acolliment per part de la mare. Però com va poder seguir creixent el cervell? Doncs de manera postnatal. De fet, les cries humanes neixen amb el seu cervell a mig formar, cosa que les converteix en éssers fonamentalment desvalguts. Els ximpancers i la resta de mamífers els calen pocs mesos, si no setmanes, només per a ser adults en plenes facultats. Els humans, però, passem un llarg període d'infantesa en el qual no podem subsistir sense l'ajut de la mare. I tot per culpa d'un canal del part excessivament complicat. I és probablement aquest fet el que va dur evolutivament cap a un model de societat col·laborativa a compartir el menjar, a la cohesió i la integració del grup. I aquí és on la nostra hipòtesi situa l'origen de l'art. La femella humana va haver d'invertir molt esforç en la cria dels fills, tant que necessitava d'algú que col·laborés en la cura de les cries, proporcionant protecció i suplís el temps que la femella invertia amb les cries buscant menjar per a tots tres. En les societats de ximpancers hi ha poligamisme, amb mascles que inverteixen molt poc esforç en les seves cries. La femella ho va aconseguir evolutivament. Va premiar l'home amb sexe durant gairebé tot el cicle menstrual, cosa que no fan els ximpancers, i va perdre gairebé tot el pèl corporal. L'home també ho va fer en menor mesura, exposant el màxim de pell, que s'interpreta en la majoria d'animals com a un caràcter sexual de primera importància. Així, l'evolució s'assegurà de fer compatible bipedisme i creixement cerebral i de garantir que el nou nat pogués sobreviure fins que es pogués valdre per ell mateix. I això implicava que el mascle participés activament a ajudar a la mare en la cria del fill. El sexe continuat fou el mecanisme evolutiu que, en establir un vincle durador entre mascle i femella, garantia la supervivència de l'espècie. Però, com van aconseguir les femelles eliminar el mascle alfa i distribuir la paternitat? D'una banda, mitjançant la sincronia reproductiva. Quan un grup de dones estan juntes, sincronitzen la regla. Les espècies que viuen en grup tendiran a sincronitzar-se sempre que les femelles es puguin beneficiar maximitzant el nombre de mascles que ofereixen possibilitats de paternitat, minimitzant així la asimetria reproductiva. Les femelles dels primats, inclosos els humans en evolució, tendiran a sincronitzar-se sempre que es puguin beneficiar de l'accés a múltiples mascles. Per contra, les femelles que viuen en grup i necessiten restringir la paternitat a un únic posseïdor dominant de l'harem, haurien d'ajudar-lo evitant la sincronia. En els primats, la sincronia reproductiva normalment pren la forma d'estacionalitat en la concepció i el naixement.
Com més gran sigui el nombre de femelles ovulant que hagin de ser vigilades de forma simultània, més difícil és per a qualsevol mascle dominant de tenir èxit en monopolitzar un harem per a ell sol. Això és simplement perquè, per a tenir cura de qualsevol femella fèrtil, el mascle deixa inevitablement a les altres en llibertat per a aparellar-se amb els seus rivals. El resultat és la distribució de la paternitat més àmpliament entre la població masculina total i la reducció de biaix de paternitat. El factor que impulsa les estratègies femenines és, com hem dit, l'elevat cost que suposa per a les femelles una descendència amb un cervell cada vegada més gran, la qual cosa requereix una major inversió en la cura i alimentació dels nadons per part dels mascles. Les femelles de l'Homo heidelbergensis, l'avantpassat dels neandertals i dels humans moderns, es van veure sotmeses a una creixent pressió de selecció per la major mida del cervell en els últims mig milió d'anys, per la qual cosa van necessitar més energia per mantenir-lo. Això va significar una major productivitat dels mascles en l'obtenció d'aliments. Segons el món darwinià de la competència sexual entre primats, els mascles poden estar més interessats a trobar noves femelles fèrtils que a satisfer les necessitats de les mares lactants i dels seus nadons. Les dones, a diferència dels ximpanzés, no mostren el seu període fèrtil, però no poden amagar fàcilment la menstruació. Els períodes menstruals marquen molt clarament quines femelles estan a prop de la fecunditat entre les altres femelles que estan embarassades o alletant. Per tant, els mascles dominants podrien centrar-se en les dones que tinguessin el període i desatendre a les més necessitades de suport. La menstruació es va convertir en un problema clau perquè potencialment crea conflictes entre les femelles i conflictes entre els mascles. La menstruació té poc impacte social entre ximpanzés o bonobos, ja que les inflors visibles de zel són el centre d'atenció dels mascles. Però una vegada que els signes externs de l'ovulació van desaparèixer en el llinatge humà, la menstruació es va convertir en l'única promesa externa de fertilitat que quedava. Potencialment, els mascles dominants podien explorar aquesta informació dirigint-se repetidament de nou a les femelles en cicle a costa de les dones embarassades o en lactància. I les femelles que competien pels bons gens havien d'evitar la sincronia ovulatòria per tal de ser fecundades pel mascle dominant, que en aquestes condicions podia exercir un monopoli. Però les que podien perdre la inversió masculina necessitaven prendre el control. Les femelles necessitades del temps i de l'energia masculina havien de sincronitzar els seus cicles per a impedir a qualsevol mascle monopolitzar l'accés. Les femelles més velles i les més experimentades iniciaven a les femelles acabades d'aparellar-se en les seves coalicions de parentiu. És el que s'anomena el model de l'àvia. D'altra banda, els pigments d'ocre vermell permetien a les dones controlar conscientment els seus senyals amb l'ocultació de la menstruació, resistint qualsevol estratègia masculina dominant de seleccionar i escollir entre elles per causes biològiques. Atès que la sincronia menstrual precisa i sostinguda és difícil d'aconseguir, pintar-se amb pigments de color vermell sang era el més semblant, fent possible els beneficis de la sincronia artificial ritualment construïda. El pigment ocre vermell deixava de ser un mineral d'un determinat color per esdevenir un significat social d'ocultació de la menstruació, de negació de sexe. D'aquesta manera es convertia en un element artístic. Llegim la reflexió que Leroy Gurhan feia sobre el pigment ocre. L'ús d'ocre és particularment intens. No és estrany trobar una capa de sol de la cova impregnat amb un color vermell
violaci o a una profunditat de 8 polzades. La mida d'aquests dipòsits d'ocre planteja un problema encara no resolt. La coloració és tan intensa que pràcticament tot el terreny sol sembla consistir en ocre. Un pot imaginar que els aurinyacians han pintat regularment els seus cossos de vermell, tenyit les seves pells d'animals, cobert les seves armes i ruixat el terra dels seus habitatges i que van utilitzar una pasta d'ocre amb fins decoratius en totes les fases de la seva vida domèstica. Ho hem d'assumir com a mínim si hem de donar compte de veritables mines d'ocre en el que alguns d'ells van viure. En el cas humà, l'evolució de les femelles amb càrregues de cura de nadons cada vegada més pesades haurien obtingut millors resultats resistint als intents de possessió de l'harem pels mascles localment dominants. Cap femella humana necessita un company que la deixi embarassada i després desaparegui i l'abandoni a favor de la seva pròxima parella sexual. Per a qualsevol grup local de femelles, com més es pugui resistir amb èxit al mascle alfa i com més gran sigui la proporció de mascles prèviament exclosos que puguin ser inclosos en el sistema de reproducció i persuadits d'invertir esforços en la cura i alimentació, molt millor. Les femelles van contrarrestar aquest problema mitjançant l'ocultació de l'ovulació i l'ampliació de la receptivitat. En evolucionar l'ovulació oculta i la receptivitat contínua, les femelles obliguen els mascles a mantenir relacions durant més temps si volen tenir una bona oportunitat d'aconseguir la fecundació. La sincronia reproductiva és una estratègia clau per a l'anivellament reproductiu, que redueix el biaix de la paternitat i compromet més els mascles en la inversió en la descendència. Una major sincronia reproductiva a causa de l'estacionalitat durant els cicles glacials podrien haver diferenciat les estratègies reproductives dels neandertals de les de l'avantpassat de l'Homo sapiens. I com afectava això a les estratègies masculines? Aquest és el model d'estratègies segons la hipòtesi de la coalició cosmètica femenina. La dona A utilitza cosmètics com a part de la seva coalició ritual cada vegada que una d'elles menstrua. La dona B i totes les seves veïnes no usen cosmètics. El mascle A està disposat a treballar o invertir per accedir-hi i acabarà treballant o fent de nuvi per a la coalició de la dona A, ja que no té competència del mascle B. El mascle A guanya una salut regular com a resultat. El mascle B intenta una estratègia de control. Deixa de banda la parella una vegada que està embarassada i va a la cerca d'una dona fèrtil. El mascle B s'aparellarà amb la dona B, però és probable que l'abandoni si troba una nova femella en cicle. Ella llavors té poc suport durant l'embaràs o la lactància. La qüestió serà: què guanya el mascle B mitjançant l'estratègia itinerant? Si el mascle A no pot competir amb el mascle B en termes de dominació, és millor que triï les femelles cosmètiques. Perquè la femella B i les seves veïnes no cosmètiques reben les atencions, però cap inversió fiable del mascle B. Seran elles precisament les que reclamaran tenir una inversió com la que dispensi el mascle A. Conclusió. Quan els costos d'encefalització comencen a fer-se sentir i es necessiten estratègies de cooperació per a donar suport a la descendència, quantes dones escolliran els dominadors, preferentment els inversors? Les estratègies femenines de la lluita contra el domini van culminar en un enderrocament de la dominació, a l'estil dels primats amb un mascle alfa dominant, i la seva substitució per l'estil de dominació inversa, a l'estil del recol·lector-caçador, una jerarquia social invertida on és la dona qui decideix qui serà el progenitor dels seus fills. Per a mantenir un ordre social igualitari, les dones s'uneixen per a resistir
ser dominades pels homes. Les femelles han necessitat dir no per tal de construir-se a si mateixes com a inviolables utilitzant cosmètics vermells. Per reafirmar el seu poder, havien de declarar-se periòdicament en vaga de sexe. Per a defensar-se físicament de l'assetjament dels mascles que no són afins, les dones desafiants necessitaven servir-se del suport dels seus afins masculins, fills i germans, com a membres de la coalició de dominació inversa. Per a invertir els senyals de disponibilitat sexual, calia donar un missatge inequívoc. Espècie equivocada, sexe equivocat, moment equivocat. Sobre aquesta base, la teoria de la coalició cosmètica femenina interpreta les entitats representades en l'art rupestre primitiu com a teriàtropes, espècie equivocada, sexe ambivalents, sexe equivocat i de color vermell sang, temps equivocat. Aquest model ajuda a explicar quan i com va sorgir el llenguatge a la nostra espècie. Entre els primats no humans competitius, el sexe és una font important de conflictes, sospites mútues i desconfiança, per la qual cosa els membres del grup intenten minimitzar el cost de l'engany responent únicament a senyals corporals intrínsecament difícils de fingir. Aquesta pressió social dels receptors impedeix que el llenguatge comenci ni tan sols a sorgir. Per a que senyals tan poc fiables com les paraules arribessin a ser socialment acceptades, es requerien nivells de confiança en el grup sense precedents. Un efecte de l'estratègia de les coalicions cosmètiques femenines va ser, precisament, minimitzar el conflicte sexual intern dins de cada grup de gènere, donant lloc a una atmosfera social de confiança com la que es troba entre els caçadors, recol·lectors i igualitaris humans actuals. Aquests nous nivells de confiança pública van poder permetre que les capacitats lingüístiques latents de la nostra espècie florissin on abans havien estat suprimides. Conclusions que en podem treure. Abans es pensava que l'art i la cultura simbòlica van sorgir per primera vegada a Europa fa uns 40.000 anys durant la transició del Paleolític mitjà al superior, sovint anomenada explosió simbòlica o revolució del Paleolític superior. Alguns arqueòlegs encara s'adhereixen a aquest punt de vista. Altres accepten ara que la cultura simbòlica probablement va sorgir a l'Àfrica subsahariana en una data molt anterior, durant el període conegut com a Paleolític mitjà. L'evidència consisteix en tradicions d'ocres amb una forta selecció pel color vermell, exemples dels anomenats llapis ocre, que semblen haver estat utilitzats amb finalitats de disseny, probablement en el cos, i els gravats geomètrics en blocs d'ocre. Tot això formava part d'una indústria cosmètica datada entre 100.000 i 200.000 anys. A més, des de fa uns 100.000 anys, tenim petxines perforades que semblen mostrar signes de desgast, cosa que suggereix que s'enfilaven per fer collarets. Si la tradició ocre s'ha interpretat correctament, constitueix una prova per al primer art del món, un aspecte de la cultura simbòlica en la forma d'ornamentació personal i pintura corporal. Rintautas Dabschaukas i els seus col·legues presenten l'estudi recent més exhaustiu dels registres d'ocre del Paleolític mitjà africà. En una metaanàlisi de 100 jaciments africans, es pregunten quan i on va sorgir l'ús habitual de l'ocre i la importància que va tenir per al desenvolupament del comportament ritual. Identifiquen tres fases diferents d'ús de l'ocre a tot el continent africà. Una fase inicial fa entre 500 i 330.000 anys. Una fase emergent entre 330 i 160.000 anys. I una fase habitual a partir de fa
160.000 anys, quan un terç dels jaciments africans contenen ocre vermell. D'acord amb el model de la coalició cosmètica femenina, els autors consideren que l'ús habitual de l'ocre és un indicador de l'aparició de rituals col·lectius regulars. Consideren que una gran part de les troballes d'ocre del Paleolític mitjà africà són restes materials d'activitats rituals passades, amb el que es confirma la hipòtesi de la coalició cosmètica femenina que els humans van començar a utilitzar l'ocre de manera regular i habitual amb finalitats rituals fa uns 160.000 anys, coincidint amb el fred i sec estadi isotòpic marí 6, MIS-6, que va tenir lloc entre 130 i 186.000 anys. El model de la coalició cosmètica femenina és l'única teoria darwiniana que explica per què hi ha tant ocre vermell al registre arqueològic primerenc dels humans moderns i per què els humans moderns s'associen després amb l'ocre vermell allà on van anar quan van sortir d'Àfrica. És des d'aquesta perspectiva que es pot pensar que les primeres formes artístiques es van realitzar sobre el cos: pintura corporal, penjolls, ornaments, escarificacions. Un cop aquest es veia desproveït de pèl i van servir de senyals sexualment seleccionades per a l'aparellament. Serien, doncs, reforçadores d'exhibició sexual. No aniria en aquesta direcció la gran profusió de formes vulvars i tifàliques, és a dir, del grec ictis, inflació, inflor, i phallos, phallus, i les figuretes femenines del gravetià? Del cos pintat, ornamentat, es va poder passar a decorar els estris, les eines amb les quals obtenia o transformava els aliments, confeccionava els vestits i construïa els hàbitats. Si l'eina era una extensió del cos, les marques del cos podien perfectament estar presents en l'eina. Per això, les primeres ornamentacions són de caràcter abstracte, com segurament les que es realitzaven damunt del cos: línies, quadrats, esferes, i de les eines a les petites escultures des del mode tècnic U o Udovià. L'obtenció de bifaços, d'ascles, de còdols requeria ja una talla. No sabem quan, potser entre els neandertals va aparèixer la música i probablement la dansa, la funció de les quals podria ser la de sistema d'integració social, potser entre ells i enfront dels altres. Recordem que varen conviure diverses espècies d'homo durant els 2 milions d'anys que abasta el procés evolutiu del gènere homo. O també podia servir d'aglutinant i alhora de diferenciador de grup. Reproducció i subsistència, sexe i economia, plaer i caça-recol·lecció. I tot processat per un cervell en augment. La nostra hipòtesi és que això que se sol anomenar objecte d'art s'ha d'inscriure entre aquests dos pols, com una de tantes respostes a la necessitat de reproducció de l'espècie i d'adaptació a l'ecosistema per tal de sobreviure. Combinat amb el llenguatge, gestual, oral, musical, corporal, és un mecanisme d'intercanvi d'informació, atès que el sistema de caça-recol·lecció està basat en la informació i no en el treball intensiu. Els objectes que anomenem artístics, vestits, eines, penjolls, estatuetes, pintures corporals i murals, instruments musicals, tecnologia, objecte de prestigi, codifiquen aquesta informació socialitzant el coneixement del medi, cohesionant els grups i diferenciant-los dels altres, propiciant els aparellaments, intercanviant idees, processos, coneixement i formes de vida col·lectiva, expressant les pors i construint una cultura com a forma d'adaptació al medi, enfortint les xarxes entre els diferents grups que es reuneixen periòdicament en un lloc predeterminat. Precisament potser aquesta era la funció de les grans coves ornamentades o centres de producció de béns mobles en funció de les estacions, i organitzant a través d'aquestes reunions
la vida pública i privada dels individus i la subsistència, significant els llocs de reunió mitjançant l'art rupestre i mobiliari, establint xarxes socials que, en moment d'escassetat, uniformitzaran els models culturals i, en model d'abundor, els regionalitzaran. Així és com es pot entendre les diferents formes de pintures parietals que es donen en tot l'àmbit europeu. Com sigui, sembla que la praxi artística tenia ben poca cosa a veure amb la bellesa. Fou una eina del col·lectiu humà en la seva lluita per la supervivència. L'art està vinculat a una adaptació determinada per selecció sexual. És una de tantes respostes a la necessitat de reproducció i d'adaptació a l'ecosistema per a sobreviure. L'objecte d'art és una forma de treball que codifica relacions i espais socials. És, doncs, un document històric i, com a tal, l'hem d'estudiar. La història de l'art i la dels humans són inseparables. L'art comença amb els humans, o fins i tot, potser, amb el seu antecessor directe, l'Australopithecus. I encara que no es pugui demostrar, que sap si això que en diem art va contribuir també, precisament, a fer-nos humans.